Ara tornem també en directe a la Victòria, al Cudi, on fan les seves festes. Raül, ja han arribat els gegants? Han arribat bé? Encara no, Victòria. Encara no? Saques d'en fora. T'han hagut d'aturar un restaurant que hi ha un poc més a baix, de la colorada que hi ha. Els de Protecció Civil s'han anat escopetejar cap allà, per menys com estan, perquè clar, escolta tu, és que pujar els quatre gegants del Cudi cap aquí dalt, ja hi ha una bona tasca. Però mentrestant, no te pensis tu que aquesta gent del Cudi va dir? Mira això, mira quines plates gent, i tot van amb un numeret, sap per què? Per què? Ah, i ara queda el darrer número, que fan com una loteria d'aquí. Ah, que fan una rifa. Bones, com anem? Molt bé. Anem, quin número teniu? Una rifa? Men, de 911 a 920. Sí, però ja és estimada. Ai, ja li ha tocat, idò. Prou? Ai, una botella de vi. Ja li basta, no? Sí, sí. Tant pels altres. Vosaltres no teniu res? No, el bitllet et demà. Mami, per aquí no haurà tocat res. Una encimada, també. Una encimada. Tu també una encimada. Mami, quin número t'ha tocat? Quina sort. No, el té el meu papà. Ah, molt bé. Que t'apareix? Ai, el 750 ha tocat. Tu tens el 750, mireu bé. No, no el tens. No el tens. El que sí que m'ha tocat és una encimada. Una encimada? I què has de fer? Menjar-me-la. Clar. I aquí, un moment. I aquesta dona on va? Amb una copa? Mami, espera't. Mami, bona senyora. Mami, i on anau amb una copa que vol ha tocat? No, a mi nada. No, a qui l'ha tocat? A mi hija. A su hija? Que ha ido a correr? Sí. Que te pareix? Ah, un trofeu. Molt xula, molt xula, eh? Saps quina festa? Te pareix? Sí, sí. Un trofeu, que te pareix? Ara, molt bé, aquesta segona diu. Veus, tota aquesta gent amb uns ànimos que tenen per pujar fins aquí, fins a la Victòria. I mira això, aquest home és el lotero d'aquí, de la Victòria. I tots aquests són signants innocents, s'ha cert. Quin número ha tocat ara? Ja, ja, 1.200. Sí, d'innocents no tenen res. D'innocents no tenen res. Mem, tu has estat la darrera afortunada. Ara estàs la darrera afortunada. Què t'ha tocat, mem? Una botella de xampany, bueno, dos i una de vino. Com? Ja t'havia tocat d'altres coses? Claro, una de xampany, una de vino. Bueno, per favor, i on has posat tu sou per tenir tanta sort? Esta, m'ha faltat l'ensaïmada. Ah, encara de música. Sí, clar. Ah, l'ensaïmada. Bueno, ei, que vagi bé, hora bona. Anem cap allà, perquè escolta. Mira, veniu cap aquí, perquè... Mem, escolta un moment. Van un poc desbaratat aquest nit. Ja has sortit. Normal. Encara t'hauré de renyar en directe. Fora't tranquil. Au, arreglat, has vist. Faig un poc de monitor aquí. Perquè és que... Mem, ara veus aquesta nina. Mem, espera, espera, espera. Sí, sí, sí. Mem, has de contar una cosa. Què dus aquí, per si hi ha que mor bou, ara? Set cintes, no? Perquè les cintes de la Victòria. Set cintes de la Victòria, perquè això és com si anar a Lluc, m'entens? Exacte. A Lluc també tenen aquestes cintes, que venen aquí, els apareixen, com si has vengut a Lluc. I a la Victòria, tres quarts de lo mateix. Si has vengut a la Victòria, te compres unes cintes des d'aquí de vora, 3 euros, no has pagat per riure, i ja queda marcat mentre que has vengut fins a la Victòria. Com vos deia, avui vespre hi haurà... Espera, que en Pep haurà d'anar a passar a l'altra banda. Pep, tu hauràs d'anar a passar a l'altra banda, rei, perquè aquí hi ha un fil. El que vol dir que avui cap vespre, aquí a la Victòria, hi ha ball de bot, hi ha també ballada popular, hi ha grups musicals, hi ha, bueno, un pot de tot, m'enteneu? I què fan? I ja paren taula i mira això, per favor, aquí que tenim unes vistes precioses, no sé si per la tele ho podeu veure, però tenim unes... Ho poden intuir, tu ets conscient de tots els nens que hi ha darrere, no? Sí, sí, sí! És normal. No, ja has xerrat, ja has xerrat. No has de dir res. Estan tots embueats. Ai, per favor, quina embueada. Veniu, veniu. Mira això, per favor. Vull veure que duia dins la gelera. Que duen? Que duia dins la gelera. Aquí han tret xampany i clar, i una encimada, tot completo. Tot complet, no? Mem, espera, podeu deixar passar la càmera, per favor? Moltes gràcies. Deixa passar la càmera. Mem, deixa'm veure això. Ai, Déu meu. Mem, què dus? Ai, Coca-Cola. Què diu ella? No paga, la Coca-Cola. No paga? No paga res, aquesta marca no paga res. No hi ha propaganda que valga. Mem, què hi ha més? No, el Red Bull tampoc no paga. Un botí. Per favor, petxuga de pollo, cuida-te. Graciada. Ai, ai, ai. Ja hem de sopar d'això. Un pot de tumba. No ho sé, i no el pot dur. No el pot dur, per què? No, perquè ha arribat ara mateix. Ah, cuida. Bé, jo... Escolta, me quedaré amb aquesta genteta. Sí. A tu te podré firme, eh? Te podré firme, jo, tu. Res, queda't aquí, jo. No vermogueu. Després tornem. Au. Adéu, el Cudi. No, no podeu xerrar, no podeu xerrar. No, deixa'm, si t'aclarirà o no. Gràcies, Raül.